Segurament res hauria estat igual sense l'espai pels somnis. Un espai des d'on moltes entitats i persones hem pogut desenvolupar els nostres projectes locals. Un espai des d'on pensar iniciatives ciutadanes col·lectives, com el multireferèndum o la campanya d'unitat contra el feixisme i el racisme. Un espai on poder jugar a cartes cada cap de setmana. Un espai per a la pah, sense burocràcia, on els nens i nenes de la plataforma han jugat a la ludoteca i on durant un any també s'hi ha reunit setmanalment una coral per fer els seus assajos. Un espai on també s'han fet cinefòrums, cafetes i xerrades. Un espai que ha acollit a molts col·lectius juvenils de la resta del país. En definitiva, un espai perquè hi càpiga tothom que veu la necessitat d'imaginar una altra manera d'habitar la vida i la ciutat, de transformar-la inclusiva i radicalment ciutadana. Des de l'Ateneu Popular Flor de Maig de Poblenou donem tot el nostre suport a l'Espai pels Somnis d'Igualada, un espai autogestionat i transformador on jovent de la ciutat i diferents entitats i col·lectius han construït un projecte col·lectiu en el qual creiem que hi hem de donar suport, no al desallotjament de l'Espai pels Somnis. Des dels centres socials ocupats al Maresme, Ipàtia, Sant Pere i L'Oreneta us desitgem molta sort pel dia 27 de novembre i una molt forta abraçada i amb molta força. Des del Casal Popular Tres Iris ens solidaritzem amb l'Espai pels Somnis. Cap desallotjament! Sense resistència! Més enllà del propi projecte físic, volem remarcar la importància de la fita. El primer espai ocupat i autogestionat per la ciutadania, un espai per traçar la nostra pròpia narrativa sobre la ciutat, lluny de la ciutat, esdeveniment i marcada. Un espai per hackejar la ciutat dels que hi treballen pels interessos d'uns pocs. No ens ho han posat fàcil, ni polítics sords a les inquietuds de la ciutadania organitzada, ni policia i, per suposat, tampoc bisbats especuladors que esperen fer-nos fora el proper 27 de novembre per seguir amb un espai buit durant anys o per especular a favor dels seus interessos. No podem permetre que l'espai segueixi buit, ni amb les portes tancades a convertir-se en carn de requalificació i especulació urbanística. El proper divendres 27 de novembre, a les 11 del matí, hem volgut convocar la concentració per tal d'intentar aturar el desallotjament. Com hem dit, tindrem una actitud passiva i pacífica perquè creiem que és la millor manera de defensar-lo. Des del Centre Social Alliberat L'Obrera de Sabadell ens solidaritzem amb l'Espai pels Somnis per construir espais de contrapoder a cada barri, a cada poble i a tots els països catalans. Diuen que només qui somia pot aconseguir els seus somnis. Per això avui més que mai és necessari que continuem somiant des de tots els espais. Cap desallotjament sense resposta. Des del Centre Social Terra de Benimaclet, tota la nostra solidaritat amb l'Espai pels Somnis. Entre totes tot. Des de Can Vies volem donar tot el nostre suport a l'Espai pels Somnis, perquè no volem cap altre centre social autogestionat desallotjat. Seguim batallant!